Bona tarda a tothom, senyor Ponent, amic i soci, amics i socis de l'Ateneu i amics i públic en general, siguin socis o no siguin socis. Benvinguts en aquesta conferència del Francesc Xavier Boqueres, una conferència més d'aquest tipus del cicle que fem dels dijous de conferències. El tema d'avui, com haureu pogut dir que veu el programa, és l'esquizofrènia. És un tema bastant punyent, és un tema interessant, però l'esquizofrènia és un tema molt ampli. Aleshores, ja hem acordat amb el doctor que ho faríem dos vegades. Avui farem una primera part i, per qüestions d'agenda de l'Ateneu, el mes de juny farem la segona part. Jo crec que és una xerrada conferència força interessant, que us ho passareu molt bé i que tindrem un xic més de coneixement del que és aquesta malaltia psicològica o psiquiàtrica. Això el doctor ens ho parlarà i ens ho dirà. Així doncs, té la paraula el doctor Josep Francesc Xavier Boqueres i va. Molt bé, gràcies. Quan un comença a parlar d'un tema, un es pregunta, bueno, qui ha escollit el tema? És el mateix conferenciant el que ha escollit el tema? O ha sigut a demanda del col·lectiu social que un dona aquella conferència? Tinc que dir que el que ho va insinuar o suggerir va ser el senyor Jordi Mas. I a mi, precisament, em va cridar l'atenció i, a més, sense pensar-m'ho més, vaig dir, endavant. Per què? Perquè ja tinc que dir que si hi ha un tema més genuïnament humà que arriba a les entranyes de la persona, sense cap tipus d'aparences i tonteries, és l'esquizofrènia. És més, jo soc psiquiatre perquè existeix la malaltia de l'esquizofrènia. Clar, quan jo vaig estudiar la carrera de medicina i després la psiquiatria, no hi havia addiccions comportamentals en els adolescents. No hi havia anorèxies nervioses com ara. I tantes drogadiccions, a més amb el fet afegit que cada dia són més prematures. Si abans, què sé jo, l'inici del consum del cannabis o de l'alcohol era als 16 anys, ara ja moltes vegades és al 14. Per tant, l'esquizofrènia és un tema que realment em sento molt còmode. Reconeixent, com ja suposo que tots estarem d'acord amb mi, que els temes de la psiquiatria no són res agradables, tots són desagradables. Ningú vol tindre un familiar esquizofrènic en la família. I si hi és, el millor és meva. No tant com el suïcidi. Llavors jo li vaig dir al Jordi, escolta, aquest tema del qual podríem parlar tot un trimestre com un seminari monogràfic, m'agradaria fer una segona part. Que equivocadament aquí a la primera pàgina posa 25 de juny i no era. Aquí volia dir 22 de juny, que ja ho diu després. I el 22 de juny, com sempre ho dic jo. Avui què parlarem? Avui farem una introducció. Parlarem de l'etiologia o etiopatogènia de l'esquizofrènia, o sigui, quines són les causes o motius per als quals una persona es fa esquizofrènic. I és molt important l'etiopatogènia, perquè existeix un paral·lelisme entre les causes o els motius d'una malaltia i el tractament que hi haurà després. Òbviament, si un psiquiatre o un psicòleg és d'orientació molt psicodinàmica, els neurolèptics, li dono aquest, però per mi tots són iguals. No, mentida. O els biologistes no donaran cap importància als aspectes psicològics. Jo soc eclèctic i després sobre aquest tema redundaré. En canvi, el dia 22 de juny parlarem de la meva experiència única
com a psiquiatre d'un manicomi, el manicomi més important de Catalunya, que no és el Pere Mata, encara que jo hagi nascut arreu, perquè el Pere Mata es va fundar el 1891 i en canvi Sant Boi es va inaugurar el dia 6 de juny del 1854. Hi ha una distància, eh? Pues jo vaig treballar a Sant Boi. Jo vaig ser pioner d'una sèrie d'activitats que el pròxim dia us donaré compte d'una manera totalment objectiva amb un reportatge fotogràfic. Passem, pues, una mica ja al tema. Aquí, recollint al final del treball, hi haurà unes 200 referents bibliogràfiques. 200, hi haurà. I aquí, al començament, el Delfí Abella, que és un dels textos en psiquiatria, en català, l'altre és Costa Molinari, diu amb el començament del seu llibre: tot concepte mèdic o construcció científica són objectes de controvèrsia i polèmica. Tots en psiquiatria, tots. Doncs la psiquiatria encara més. I si després, com ja veurem el proper dia, va haver-hi el fenomen de l'antipsiquiatria, que va haver-hi psiquiatres eminents que van dir que la esquizofrènia no existia, que era de menys calenturientes de quatre psiquiatres sonats, us donem compte, no? Qui és la primera persona que va parlar de lo que seria la esquizofrènia? Estem a finals del segle XIX i principis del segle XX. Comença a haver-hi una certa apertura i una certa comprensió cap al malalt mental. I això va ser a França. França va ser el país pioner. I d'això Catalunya es va beneficiar moltíssim, perquè molts joves psiquiatres, que llavors no es deien psiquiatres, es deien analistes. I qui van ser els precursors? Pinel i Esquiró. Pinel és aquell que un dia a la Salpêtrière fa que els malalts i les malaltes fora les cadenes. Pinel era fill de la Revolució Francesa i amb ell podem dir que comença la psiquiatria. I l'altre és Jean Etienne Dominique Esquirol, que era una persona que ja començava a introduir la idea de que molts malalts mentals el que tenen és per emocions, per passions, ja siguin exaltats o depriments. Esquirol va ser inclús molt reconegut. El que ell va dir ja anava a missa, va tindre molts deixebles. I llavors ja arribem a principis del segle XX i un del Kraepelin va tindre dues genialitats. Una, va la hebefrènia de Ecker, la catatonia de Calvau i la paranoia de Morel ho va integrar amb una sola malaltia, demència precoç. Precoç què vol dir? Que no apareix als 50, ja no diguem als 60, demència d'Alzheimer, sinó que apareix bastant aviat, inclús pot començar als 15 anys. I demència perquè l'evolució d'aquests malalts realment havia un deterioro progressiu, un empobriment afectiu, però no oblidem que la esquizofrènia és un procés psíquic, no un procés orgànic i Alzheimer, en el qual si hi ha una destrucció tosca de la personalitat. Aquí no. O sigui, en l'Alzheimer, sobretot els que tenim familiars o hem tingut, què és el que més afecta? La memòria. En canvi, l'esquizofrènic és els continguts del pensament, les pseudopercepcions o al·lucinacions i l'empobriment afectiu. I aquest va ser l'altra gran genialitat del Kraepelin, que va a nivell de patocròmia, de pronòstic, va saber diferenciar el que és la psicosi maníaco-depressiva de l'altra psicosi endògena, com és la esquizofrènia. Perquè va dir que la primera, la psicosi maníaco-depressiva, la patocròmia o pronòstic, és molt millor. Després d'un episodi maníac o depressiu, restitutio ad integro, el malalt torna a la normalitat. En canvi, l'esquizofrènic, després d'un brot, ja no torna a la normalitat. Això és en esquema. Però, ojo,
amb el bipolar, perquè ara ja no es diu maníaco-depressiva, perquè tot el que sigui la psiquiatria clàssica, fora, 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 els americans no volen saber res de la psiquiatria hermanòfila, fora. Bueno, doncs trastorn de bipolar, que la gent jo crec que no sap el que vol dir, però bueno, queda molt bé. En canvi, esquizofrènia és una paraula que no agrada. I llavors, però per què té que tindre molt de cuidar amb aquest bipolar? Perquè encara que restitut jo tingui brum, encara que torni a la normalitat, sense cap tipus d'interior, genèticament té la tendència a tindre un altre episodi, ja sigui maníac. Per tant, hi ha el que se diu els eutímics, els estabilitzadors de l'estat d'ànim. Qualsevol malalt bipolar que sigui ben tractat necessita o la sal de diclofenac, o l'àcido valproico de paquine, o la carbamazepina de redol. Quines són les dades epidemiològiques? Quan parlem d'esquizofrènia, parlem d'esquizofrènia, no d'un psicot, d'un episodi psicòtic agut, esquizofreniforme. Per què ho dic? Perquè amb això tots els paràmetres socioculturals diuen més o menys el mateix, que 1% de la població, 1%, hi ha la tendència a patir aquesta malaltia. I a nivell de sexes no hi ha cap tipus de diferència. Que l'edat, el 80%, són dels 15, 25, màxim 30 anys. Després veurem que varia segons el tipus de esquizofrènia. I a nivell de cultura no hi ha cap diferència. Història. Per què és tan important fer una aproximació històrica? Jo des de fa molts anys, una de les coses que em sento més gratificant i agraït és que des de la dècada dels anys 80, que va ser quan vaig fer la tesi doctoral, tinc un vincle molt especial amb la secció d'Història de la Medicina Catalana. Per què és tan important la història? Primer, perquè la història ens informa, ens dona coneixements, i llavors això fa que nosaltres, amb el criteri de les coses, tinguem un criteri més equànic, més proporcionat, més ponderat, etc. etc. Ara, la història no per a alguns que la manipulen, per als seus interessos polítics, no? La història té que ser molt estricta. Quan jo vaig fer la tesi, va partir d'un llibre que havia 185 observacions de malalts militars. Això és objectiu, sempre que jo no manipuli. I vaig tindre que anar 3 vegades a l'Arxiu Militar de Segòvia perquè aquests malalts eren militars. I, per tant, l'Arxiu Militar de Segòvia em va proporcionar unes dades que d'altra manera no tenia. Per què? Perquè aquests malalts solament estaven 6 mesos d'observació a Sant Boi, que era el temps reglamentari per si les donaven d'alta al malalt que era jove soldat o si podien tornar o no. Bueno, per tant, aquí tens una tesi que és molt difícil arreglar, s'ha de fer tota la cosa del context. Sempre hem de parlar de qualsevol cosa que diem, de dos grans adjectius, documentar i argumentar. Els 2 anys que jo vaig anar, setmana sí, setmana no, a Madrid, a l'Hospital Gregorio Marañón, a fer el màster de psiquiatria legal, deia a nosaltres que érem solament 16 alumnes, 16. I 8 i 8, nois i noies, bueno, nois, tot dèiem, certa edat. I sempre ens deia que de cara a la mentalitat d'un jutge, una pericial, si no s'argumenta i es documenta, no serveix de res. Per això a mi em fa molta gràcia, moltes vegades, notícies que es donen cada dia, més aviat, amb una finalitat de cridar l'atenció, a vegades sembla, a veure quin canal cadena o què, dona la més grossa, no? Hi ha cadenes, no dic qual, però ja sabeu a quina em refereixo, que quan es fan males notícies es passen tot el dematí donant males notícies. O sigui, s'ha de ser, o sigui que la història ens ajuda moltíssim perquè inclús podem rectificar idees equivocades, en fi. I tinc que dir que estic molt agraït perquè en aquests congressos sempre he conegut a persones, sobretot persones d'altres especialitats. Si amb una taula rodona, oftalmòleg, pediatra, otorrino, cirurgià, psiquiatra, llavors
és una cosa maquíssima. L'etapa medieval. A l'any 70, 1970, encara vivia Franco i el que vaig a dir té que veure amb Franco. Es va crear la secció d'història de la medicina catalana. I va haver-hi un primer congrés a l'any 70, però sabeu a on? A Montpellier! Perquè Montpellier formava part de Catalunya. I d'aquesta manera, Franco i els seus no podien dir que aquell congrés no es podia celebrar. Doncs bé, en aquell congrés, el Ramon Sarró Burbano, que jo el vaig tindre encara de catedràtic a l'any 71, Ramon Sarró Burbano, 1993, va presentar un treball maquíssim sobre el Maleus Malefacorum. Què és això? És els segles que els malalts mentals els cremaven a les fogueres perquè consideraven que estaven posseïts del dimoni. Fixeu-vos, I la Iglesia es va apuntar amb això, La Santa Inquisició. I això és molt important, perquè igual que la Iglesia s'ha portat també molt malament, com ja vam dir amb el tema del suïcidi, això queda en el corso de la cultura. Perquè, com ara veurem, precisament, jo no dic que tots que els cremaven fossin malalts mentals, però eren la majoria. I per què la majoria? Perquè el malalt mental, precisament, és un malalt indefens. És innocent. En realitat, el psicòtic i el esquizofrènic és un innocent de la vida. Per això fracassa en la vida. Perquè és un innocent, o sigui, no calcula com el polític, que és el que va és el seu interès personal. L'altre gran esdeveniment, una mica abans, si el llibre aquest del Maleus Malefacorum de Cranmer i Spranger va ser el 1486, uns anys abans, a València, als segles 13 i 14, va ser quan es va crear un asil o un alberg de cara als malalts mentals. I això, què va passar? Doncs va passar que un dia, que es diu 24 de febrer del 1409, un tal pare Jofré, que segur que l'he sentit anomenar, el pare Jofré, un bon dia, en el trajecte de l'Església de Santa Catalina a la catedral, veu que hi ha una situació desagradable de rebombori i resulta que quatre joves estaven cridassant i pegant i demet i es burlaven d'una persona, un home perturbat. Ell va aconseguir separar-los i el va portar al seu asil. I aquella mateixa setmana, el diumenge, amb el seu discurs, va parlar d'això, que no podia ser. I així va néixer, a nivell d'Europa, la primera cosa d'ajuda al malalt mental. Però va passar un fet que això sí que no ho diuen els llibres o els tractats de psiquiatria. I a mi m'ha arribat ara, gràcies al Gil Bernat, la revista de l'Art de l'Acadèmia. I és de què? El pare Jofré, després del sermó, va anar a veure un prohom que es deia de València, anomenat Llorenç Salom, i van fer un projecte d'un hospital. I aquest prohom es va ajuntar amb 9 més i aquests 10, que eren com si fossin uns empresaris, uns artesans i comerciants, van crear això. Però, ara ve el pelo. Però van excloure d'entrada, van excloure d'entrada a la Iglesia, als notaris. Bueno, o sigui que ells van tindre a la Iglesia, als nobles, als cavallers, als juristes i notaris. Què us sembla? Això no ho diu ningú, això ho dit ara un metge a la revista aquest any. I en canvi, inclús aquest fet del pare Jofré, està amb una pintura del Joaquim Sorolla i surt això, Joaquim Sorolla. I anem aproximant-nos. Ja he parlat abans del Pinel, de l'Esquirol, ja estem amb la psiquiatria clàssica, de la patologia, o sigui, patologia de Jaspers, dels biotipus constitucionals de Kretschmer, dels símptomes de primer rang i segon rang de Schneider, etc. de la esquizofrènia incipient de Conrad,
si puc parlarem. I ara ve també una cosa molt agradable d'explicar i de contar, i que no se sap. I és que Catalunya, en la segona meitat del segle XIX, que era amb diferència, tenia un nivell a tot del resta d'Espanya, i això ara ho demostrarem. Perquè igual que quan una persona va a una ciutat interessa conèixer el mercat, doncs igual, jo pregunto, com es pot valorar el nivell intel·lectual i cultural d'una ciutat o d'un país? Doncs mirant com atenen el valor mental. I aquí ens trobem amb 6 fundacions a la segona meitat del segle XIX. Primer, l'any 1846, Francesc Canderà Camins, la Torre Lunàtica de Lloret de Mar. El 6 de juny, ja l'he dit abans, de 1854, Antonio Pujadas i Mayans funda el Manicomi de Savoy, que va ser dels millors, ja no parlem d'Espanya, perquè Espanya, llavors encara no havia manicomis, pràcticament, sinó d'Europa. Per això no va ser casual que la Diputació de Barcelona, que va donar carabassa als Pujadas, en canvi va pactar amb l'exèrcit, a Madrid va pactar, perquè tots els valors mentals d'Espanya i les Puerto Rico, Cuba i Filipines. Després, l'any 65, al carrer Torrent de l'Olla, al barri de Gràcia, Joan Giné Partigàs. No va Betlem. Hem de dir que Giné Partigàs va ser el primer certamen frenopàtic que es va fer a Espanya. I el primer tractat de frenopatologia també va ser de Giné Partigàs. I aquest home no era alienista, era catedràtic d'higiene, perquè us feia la idea, però clar, tenia una. Després va vindre Tomàs Dolça, d'aquí, de la Canonja, Tomàs Dolça i Ricard, que va vendre les seves terres de Can Lluc i la Canonja, se'n va anar a França a prendre com a Pujadas, i va fundar l'Institut Frenopàtic de les Corts, que ara ja no existeix. I després, per acabar, l'Emili Briançó, l'Institut Pere Mata de Reus, i després ja al final, el famós Emili Pi Molins, l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Hi ha un detall que és molt curiós, que no crec que ho sapigueu, que d'aquests que he anomenat, hi ha 4 o 5 del Camp de Tarragona. Giné i Partigàs era del Pla de Santa Maria. Gim Bernat, que no l'ha donat perquè és la revista, era de Can Lluc. El Pere Virgili era de Villalobos. El Tomàs Dolça era de la Canonja. Per això, ara no fa molts anys, el Congrés d'Història es va celebrar a la Canonja. Passem ja a les premisses bàsiques. Juan Ramón Jiménez, quan un comença a donar una xerrada o els dies abans que ja es posa nerviós o té certa ansietat, diu, bueno, a veure si jo sóc capaç de dir a través de la paraula, transmetre el que sé. Doncs aquí hi ha una poesia que ho diu. Intel·ligència, dame el nombre exacto de las cosas. Que mi palabra sea la cosa misma, creada por mi alma nuevamente. Bueno, ja ho veureu. Juan Ramón Jiménez, també hi ha una cosa interessant a dir, que va tindre molta sort amb la seva esposa, amb la seva muller, Zenòbia Camprubí. Era una dona estupenda, va traduir a l'inglès tota l'obra de Rabindranath Tagore. En fi, el text en su contexto. Bueno, tot el que ho diu s'ha de contextualitzar. Jo amb això li dono molta importància. Moltes vegades les persones no s'entenen entre ells perquè un fet, qui sigui quin sigui, no s'ha contextualitzat. Inclús això en l'àmbit de la salut mental, això no és solament a qualsevol grup de persones, passa molt això. Llavors les persones no s'entenen perquè un parla d'una cosa o d'una altra. No sé si això vindrà després, no ho sé. Una altra cosa que a mi també em va sobtar molt, Martin Heidegger, que tant li devem als psiquiatres, amb un llibre que es titula De camino al habla, que bonic, De camino al habla. Doncs també, al final, en una poesia de Stefan George,
ve a dir lo següent: así aprendí triste la renuncia, ninguna cosa sea donde falta la palabra. Si hay un funeral, si hay un dinar de mi hermano, si todo es menjar o todo tontería, falta la palabra. Para que una cosa doni sentit, la palabra. Después la persona es un misteri. Mireu, com és un llibre petit, ho he portat. Per molt hi ha una idea de que quan una persona o diverses persones han analitzat una altra que ja fa anys que s'ha mort, que amb diferents estudis, no, mai s'arriba a saber totes les coses d'una persona, de la seva intimitat, mai. I aquí ho diu molt bé el nostre Josep Pla, en la pàgina 41, això ho teniu, eh? La persona més insignificant, la més vulgar, la més grisa, és inexplicable. Per no complicar les coses, no escriurem... No, perdó. Ara bé, si es tracta d'una persona de dimensió fora de l'ocorrent, la dificultat és multiplica. O sigui, si ara anéssim al pavelló Sant Isidre de Sant Boi, on hi ha els subnormals profuns, no subnormals, subnormals profuns, veurien aquelles persones fer la seva caricatura o la que sigui, és molt fàcil. Ara, quan una persona, inclús a la seva vida, ha fet moltes coses, això que diuen que és una persona molt complexa, etcètera, etcètera, doncs hem de ser conscients d'això. Per no complicar les coses, no escriurem el mot psicologia. És una paraula que podem deixar al marge i ningú no la trobarà a faltar. La vida interior és un cúmul de circumstàncies estranyes, associacions, percepcions, emocions. Bé, o sigui, amb això suposo que ja us doneu compte, no? Un altre tema que també interessa molt, i en psiquiatria i en la esquizofrènia també es dona, és els criteris de normalitat i anormalitat. Això ho té molt ben descrit Joan Coder amb un llibre seu de psiquiatria dinàmica de la Herder de l'any 76. Jo vaig conèixer el Joan Coder de Sant, era un psiquiatre psicoanalista, el vaig conèixer a l'època que jo vaig treballar de metge de guarda al preventori de la Bonanova, i precisament quan ell parla dels criteris, jo un que a mi m'agrada molt comentar perquè seria d'actualitat, i és la següent. Si a principis del segle XX, què sé jo, els veïns d'un poble de Calafell, de mar, veuen una persona adulta sola, a l'agost, al migdia, prenent el sol, el consideraran un pertorbat mental. Un segle després, molta gent pren el sol a aquesta hora, i sapiguent que el càncer de pell o melanoma són 5 vegades més la probabilitat, a tothom li semblen normal. O sigui que en psiquiatria, el que en un lloc o una època és reprovable, en l'altre no. Un altre exemple seria el que jo a vegades dic sempre i que potser em faig pesar, i és que quan jo tenia uns 15 anys, que anàvem amb els germans i família a la platja de la Rabassada, començaven a vindre les francesetes, els turistes amb els pares, i anaven amb un biquini. Això, com ja us podeu imaginar, va crear un gran impacte. I la resposta d'algunes mares va ser escandalitzada, va ser que elles mai, no elles, les filles mai portarien biquini. Als 20 anys o 30 també les mares porten biquini. Això demostra la relativitat. Aquesta mateixa franceseta, l'any 60, si va a un hotel de l'Alt Pirineu a Osca, a la piscina la deixaran estar amb un biquini. Passem ara a l'eclecticisme. L'eclecticisme què vol dir? Ser eclèctic vol dir que una persona concebeix la malaltia a efectes dels motius o de les causes d'una manera pluridimensional. Nosaltres sempre ataquem el determinisme causal de la relació unívoca causa-efecte. És un disbarat.
Moltes informacions que cada dia es donen per la tele i de més, sempre s'estableix com una cosa instintiva una relació de causa-efecte. Mentira! La majoria de les vegades les coses depenen de diversos factors. Nosaltres no som partidaris de dir això i allò. Això sí, no això o allò. No blanc o negre, no. En psiquiatria les coses són a la vegada. No és psicològic o biològic. No, és psicobiològic a la vegada. No és psicològic o psiquiàtric. És psicològic i psiquiàtric. Això és molt important. I nosaltres amb això vam tindre la gran sort de conèixer el catedràtic de València, Miguel Rojo Sierra, que defensava el que ell deia de manera composa constel·lacions etiopatogèniques multivectorials. Constel·lacions, que bonic. Etiopatogèniques vol dir diferents tipus de causes i mecanismes. A mi m'agrada més la paraula etiopatogènica. I multivectorials. I quins són els vectors? El biològic genètic, el vector psicològic i el sociocultural, amb un fons antropològic existencial. El biològic genètic, el veiem ara, quan parlem ara de la teologia. El psicològic també, la quantitat de factors, el que diu López Ibor, factors de sensibilització psicobiogràfica. O sigui, tots al llarg de la nostra vida, amb menys o més intensitat, hem rebut uns impactes que alguns d'ells ja són per sempre. I això es modula també segons la predisposició genètica que ara veurem. Una altra cosa que també li dono molta importància, jo li dono importància en psiquiatria, les paraules, la semàntica de les paraules és molt important. Explicació, comprensió. Explicar causes físiques. Comprender motius psicològics. No té res a veure. Posem l'exemple de Van Gogh, que vosaltres ja coneixeu. Quins serien les causes físiques, biològiques, per les quals pot considerar Van Gogh un malalt mental? Primer, la malaltia genètica que tenia, porfíria intermitente aguda. Segona, era alcohòlic, bevia absenta, una beguda d'alta graduació. Tercer, desnutrició, avitaminosis. Una altra, possible intoxicació per plom. I també l'exposició excessiva al foc, perquè a l'estiu sortia de bon matí. Tot això són causes físiques. Això es pot ponderar, es pot mesurar. Ara ve el motiu psicològic. Quan neix, fa just un any que va morir un germà, el que haurà sigut el primer germà. És una còpia del primer fill. Segon, sempre en tota la vida va ser una persona aïllada, depressiva, amb un caràcter molt difícil, molt esquerp. La solitud, l'aïllament, vull dir, tot això, i segurament també va influir molt la dependència del seu germà Teo. Segurament el suïcidi, que encara ja diu, hi ha persones que diuen que no es va suïcidar, però el suïcidi podia haver estat provocat quan el seu germà, que tota la vida l'havia ajudat en tots els aspectes, li va dir que potser se n'aniria als Estats Units amb el seu fill, que tenia, es deia també Vincent, i la seva dona. Bé, això, he posat aquest exemple perquè és molt clar, i segona perquè el coneixeu. I l'últim, la persona fa història i es duina de la història. Això va ser el motiu com d'una taula rodona entre diversos metges, no tots psiquiatres, i és veritat, la majoria de persones, no, perdó, la majoria de persones som lluïnes de la història. Molt pocs, no sé qui era l'altre dia, que jo li deia que era un diuno, uno por mil y gracias. Por uno que hace historia, la majoria som els juguetes de la història. I després hi ha el tema de l'oblit. I aquí són persones que no volen saber res del passat. Jo m'he trobat també d'una persona que consideren que recordar tot això del passat, la nostàlgia, bueno, jo penso que és un error. Moltes coses que fem a la nostra vida, sobretot els que ens dediquem, com el meu germà Josep Maria, etc., el que fem què és? Lluitar contra l'oblit. En realitat, tot el que fem és lluitar contra l'oblit.
ara, on és la frontera de lo que diu Leandro Amigó? O bé podem dir de la mentida i el que també alguns s'aprofiten, no? Que és el que diu Francesc Marc Álvaro, que escriu a la Malva. I ara passem a la geologia. I hem dit que fugim del determinisme causal, que veiem que la malaltia, la esquizofrènia, i en aquest aspecte la esquizofrènia potser seria la malaltia més emblemàtica per parlar d'aquestes situacions, perquè les neurosis o les reaccions vivencials anormals, òbviament, tenen un anclatge més psicosocial. Però, en canvi, la esquizofrènia, la cosa va molt repartida. Començarem per la genètica. Què vol dir? Quin valor donem a l'herència? Una cosa que hem declarat ja d'entrada a la genètica, i amb això també hi ha molts errors, que l'herència és epigenètica. Ojo, no parlem de que la genètica, de que un malalt com l'esquizofreni sigui el 100% malalt per la genètica, no. Parlem d'una predisposició, d'una tendència, d'un terreny abonat, etcètera, etcètera. O sigui, com algú que pot passar, però no necessàriament. Això és molt important, i això hauríem de saber tots els d'orientació psicologista, que això no ho tenen en compte. I llavors, què passa? Que s'han fet estudis molt serios diferenciant quina és la comorbilitat entre els bessons univitelins o monocigòtics i els bessons bivitelins o disigòtics. Per què? Perquè els primers són del tot iguals. Perquè un semen, un sol espermatozoide, ha fecundat un òvul i aquest s'ha partit. Per tant, la dotació cromosòmica és la mateixa. En canvi, en els bivitelins, a la mateixa acte sexual, el mateix semen, però un espermatozoide, un òvul, i un altre, un altre. Fixeu-vos-hi. Solament això, la mare és la mateixa. La mare, si pateix el que sigui donant a l'embaràs, o si les condicions laborals no són bones. Per això aquests estudis tenen tot el rigor científic. Doncs llavors què ha passat? Que la concordància en els bessons univitelins és d'un 10-15% la esquizofrènia. En canvi, en els univitelins és d'un 50-70%. Com veieu, hi ha una diferència. I els altres estudis tenen que veure amb els fills adoptats. Fins adoptats que els pares són normals, són sants, però que se sap que els pares o un pare era esquizofrènic. Doncs s'ha vist que hi ha més concordància que els que no són ni els pares ni això. Un altre tema que també hi ha, bueno, sobre factors o causes. En la teologia això està molt de passada. Hi ha molts factors que jo aquí no els anomeno. Factors endòcrics, que si la dopamina, que si les endorfines, bueno, tot el que vulgueu. Hi ha moltes etiologies. Però jo m'he dedicat més a el que a vegades és freqüent, encara que tampoc. Penseu que cada cosa que dic no té per què ser allò. És un conjunt de coses. Després, si podem, farem un exemple. Per exemple, els trastorns de personalitat. Els trastorns de personalitat no es donen importància i tenen molta importància. No parlem de trets de personalitat. Tots tenim trets o rasgos de personalitat. Parlem d'un trastorn. Un trastorn vol dir que la persona té una manera de ser tan, diguem, patològica que la convivència és molt difícil. Hi ha el trastorn de personalitat antisocial, el psicòpata. Hi ha el trastorn de personalitat narcisista. També hi ha algun jugador de futbol, que tots estarien d'acord. Hi ha el trastorn de personalitat histriònic. Ara, la histèria no es veu massa a nivell individual, però sí hi ha molts, moltes manifestacions histèriques col·lectives, sobretot en joves i adolescents, i cada dia més. Tampoc es tracta del trastorn obsessiu. Llavors, de quin trastorn parlem? De l'esquizoide, ja ho diu la paraula. O sigui, és cert que en els malalts esquizofrènics abans podem parlar d'un trastorn de personalitat esquizoide? Doncs sí, en alguns. Això no vol dir tots, eh? I en què es caracteritza aquesta?
pues, que són persones que s'allunyen dels altres, que estan sempre solitaris, que inclús si tenen una activitat extraescolar o quan ja són més grans aniran sols, vull dir, són persones molt difícils que ells mateixos procuren no relacionar-se amb ningú. Ara, pensem una cosa, el trastorn de personalitat, i això els jutges, i amb molt bon criteri, ho pregunten molt quan tu fas una perícia. Si el que li passa a aquella persona que estem analitzant, el que té és permanent o no, doncs bé, un trastorn de personalitat és permanent. Un trastorn depressiu pot ser repressiu. Inclús un trastorn, una esquizofrènia ben tractada, pot compensar-se clínicament. El trastorn de personalitat, no. Això és molt important. Perquè molta gent surt de la presó, però si ha sigut un noi estupendo, s'ha adaptat molt bé a totes les activitats. I als 4 dies que rompen, tornen a fer el mateix. Per què? Perquè el trastorn de personalitat és com un edifici, és la estructura d'un edifici. Estem al Fort Inglés, fem una permuta de la planta 2, roba de dona, a la planta 5, joguines. I fem la permuta, molt bé, però l'edifici continua igual. Enteneu? A més, el trastorn de personalitat, clar, per encertar-ho, tens que fer un anàlisi amb un tall longitudinal, no transversal, longitudinal al llarg del temps. I veurem que el trastorn de personalitat, si s'analitza en profunditat, veus que el malalt, que la persona, és reiteratiu amb els seus problemes. Una altra cosa que s'ha de tenir en compte, ara ja parlem amb els factors més psicològics, per exemple, s'ha parlat molt de la mare esquizofrenògena. La mare esquizofrenògena seria una mare molt especial, dominant, hostil, o sigui que li costa molt acceptar que és mare i projecta totes les seves coses negatives amb el fill. Clar, aquest fill, pues... I ara passem, que he portat el llibre expressament, amb una de les teories, diguem, que més impacte ha creat. Parlo ja de fa anys, parlo de l'any, de la dècada dels 70, que és la teoria del doble vincle o doble llaç d'un tal Gregory Bateson, de l'escola de Palo Alto de Califòrnia. És curiós que aquest home no és psicòleg ni psiquiatre, és antropòleg. La seva dona, encara que després es van separar, Margaret Mead, també la va ajudar. Però ella, amb aquest treball que va tindre la sort que molts amics seus, molts companys, també d'un prestigi molt alt, hi van ajudar. És una relació mare-fill molt negativa, perquè la mare, en aquest cas, els missatges que envia al seu fill són del tot contradictoris. A veure si ho trobo. Es tracta d'un home jove, d'uns 26 anys, que està bastant bé recuperat d'un episodi esquizofrènic agut i un bon dia rep la visita de la mare. Aquest noi, al veure la seva mare, va sentir una gran alegria i mogut per un impuls, o sigui, per una cosa totalment espontània, es va abraçar amb ella. I ella immediatament es va sentir molt malament. I llavors el fill, el jove, va retirar els braços i ella li pregunta, ja no me quieres más? I diu, saps res, ja no me quieres más? Llavors ell es va sorrullar i ella diu, querido, no deberías avergonzarte tan fácilmente y temer tus propios sentimientos. Ara jo us ho dic el que és més. Us doneu compte? O sigui que el fill de l'esquizofrènic sempre surt perdent. És una mare que facis el que facis, t'invalida. I clar, el lligam mare-fill o fill-mare, i això, a més, segons aquest estudi, es repeteix amb certa freqüència. He portat això, a part de l'interès que pugui tindre, per demostrar-vos la complicitat del tema de l'esquizofrènia. Per què? Perquè això no invalida
Això que estem veient ara no invalida que aquella persona, aquell psicòtic, a lo millor té un antecedent familiar d'una persona psicòtica esquizofrènica i no invalida altres coses. És un conglomerat, eh? És un... Passem ja a la clínica de l'esquizofrènia. Les quatre formes clàssiques de l'esquizofrènia són la simple, la befrènica, la catatònica i la paranoide. Aquestes són les quatre formes clàssiques que, com ja us podeu imaginar, ja han quedat més que superades. Clar, he parlat de la demència precoç, però encara hem de fer moltes coses al tinter. Clar, un es preguntarà, bueno, aquest doctor, aquest metge parla molt, però encara no ha dit què vol dir la paraula esquizofrènia. Bé, la paraula demència precoç ja hem dit que era de Kreckli. Uns pocs anys després, Eugen Bleuler va encunyar la paraula esquizofrènia. Esquizo, del grec, vol dir partido, escindit, i frènia, ben. Però ell, ja d'Eugen Bleuler, ja es va donar compte que més que parlar d'esquizofrènia, havíem de parlar d'esquizofrènia en plural. Qui és Eugen Bleuler? Tothom parla de l'escola de Viena, clar, Freud, Haller, ja no diguem Viktor Frankl, doncs no, també hi ha l'escola suïssa de Zurich, i entre ells està Eugen Bleuler. I Jung, Eugen Bleuler va ser el que va dirigir la tesi doctoral de Jung. I sabeu quin títol tenia? Estem en l'any 1900 i pico, quan Jung tenia 20 i pico d'anys. Va néixer el 1875. La psicologia de l'esquizofrènia. I els companys i amics se n'enreien d'ell. Fixeu-vos, se n'enreien. Per parlar d'una malaltia tan grotesca i tan apabullant de la seva psicologia. Imagineu-vos. Això és perquè, us fixeu, del mèrit que tenia llavors exposar aquestes idees. Això va ser el que va despertar la curiositat a Freud. Perquè, clar, Freud va néixer 19 anys abans que Jung. Això és una cosa que és curiosa, que no es té en compte. Jo no he llegit encara en un llibre que la diferència entre Freud 1856 a Jung 1875, perquè, clar, quan el 1900 apareix Interpretació dels somnis, Freud ja és una mica gran, en canvi Jung solament té 25 anys, que inclús va tindre l'honestedat de dir anys després que la primera vegada que ho va llegir no va entendre res. Però clar, quan apareix la psicologia de l'esquizofrènia com a tesi doctoral, Freud diu, qui és aquest? I llavors l'invita, i va ser quan, des de Zurich a Viena, va començar a haver-hi la relació tan important entre els dos. Per tant, això ha de quedar clar. I llavors, ara, descriurem una mica cada esquizofrènia. La simple és, tant la simple com la befrènica, tenen una aparició bastant prematura. Tant és així que inclús, a vegades, al ser tan prematura, no és fàcil fer un diagnòstic diferencial. En el simple és més aviat un canvi d'actitud, un canvi brusc. Aquest noi que fins ara era un bon estudiant, ara resulta que no vol estudiar ni res, apàtic, abúlic, bueno. I per això tant és com a l'hebefrènic. L'hebefrènic ja és més l'afectivitat, o sigui, és un nano pueril, bajo, somriures tontos, també un gran empobriment i també és relativament aviat. Aquestes dues esquizofrènies, curiosament, bueno, curiosament no, científicament, malgrat que tenen una sintomatologia molt pobra, tenen pitjor pronòstic. Hi ha una llei fàcil d'entendre. Una esquizofrènia, quan més aviat apareix, més destrucció de la personalitat. Si és que la personalitat ha arribat a estructurar-se, perquè als 14 anys, potser que no. I això s'ha complicat molt avui dia, sabeu amb què? Amb les drogues. Perquè, clar, en l'any 1900, que jo sàpiga, ni 1950, que jo sàpiga, no hi havia adolescents que prenguessin alcohol o cannabis, que la cannabis pot potenciar un episodi psicòtic, que la gent això no ho diu. Jo vaig viure aquest cas,
a Sant Boi, ho explicaré després. Hi ha d'haver la catatònica. La catatònica és la funció psíquica de la psicomotricitat. És com si anéssim a un museu de terra. La persona guarda postures increïbles, estupor, negativisme, com si estigués en coma. Penseu que aquest malalt és tan aparatós que inclús se li té que sondar vesicalment. Jo he vist algun cas catatònic. Clar, la llei de la catatònia és cert que avui dia no es dona, o molt poc. Jo recordo, que no anomenaré qui són, dos catedràtics, un més aviat jove, l'altre dos, l'un molt clàssic i molt altre, i l'altre una mica psicòpata, que es va barallar dialècticament, perquè això de la catatònia mortal d'estalve, que no existia. Bueno, i després tenim la paranoia, que és la més freqüent, la que apareix més tard, i sobretot aquesta és un tipus d'esquizofrènia molt rica en sintomatologia. Per exemple, trastorns delirants, deliri d'influència, deliri de prejudicis, d'envenenament, idees de tot el que vulgueu, o també idees megalomaníaques, el malalt se sent perseguit. Acostuma a ser un malalt intel·ligent i s'ha d'anar amb cuidado amb aquests malalts perquè són els malalts mentals, ja no digui per esquizofrènics, més perillosos. El malalt més perillós és el paranoic, perquè és lleig, amaga les coses i tu, si ja és difícil a vegades intuir el que un esquizofrènic pensa, si és un paranoic, encara més. S'han donat casos com d'aquell psiquiatre suís que va anar amb el seu malalt, així que amb tota confiança, i el va matar. Bueno, hi haurien altres formes d'esquizofrènia, però serien ja formes atípiques. Per exemple, l'esquizofrènia incipient de Conrad. Conrad va escriure un llibre fabulós que a mi em va cautivar cap a l'any 70, en el que explica molt bé com dins d'un brot esquizofrènic hi ha quatre fases o etapes. El trema, l'apofania, l'anastrofè i l'apocalipsi. Trema. Trema vol dir, o temple delirant de Jaspers, vol dir la tensió emocional o l'estat d'ansietat quan un té que sortir, què sé jo, amb una obra de teatre, o inclús, per què no, una persona com jo aquí, etcètera. O sigui, és una situació, diguem, bastant comprensiva. Però passem del trema a l'apofania. Quan les coses no estan per casualitat. Aquest got aquí o això aquí, algú dirà, algú passa. I el pacient ja comença a sentir-se incòmode. Després vindria l'anastrofè. Ja existeix una evidència. Em volen fer mal. No es pregunta per què, em volen fer mal. I cada vegada més aquestes idees prenen cos fins a arribar inclús a el que s'entén com a convicció delirant, de Nikoski. Convicció delirant que farà que aquestes idees o trastorns delirants són impossibles de repetir. Si algun terapeuta pensa que davant d'un malalt delirant aconseguirà, no, s'ha d'escoltar i ja està. M'he deixat dir que les paraules són molt boniques. La paraula deliri ve del llatí, deliri delirare, salir-se del surco. Que bonic, eh? Salir-se del surco, quan el arado, pues això és el que passa. I apocalipsis és ja quan és el fi del món. Jo vaig conèixer un malalt, que era un malalt meu, que era un malalt molt esquizotípic, o sigui, un gran esquizoide, molt depressiu, tot fatal, era un gran treballador, però ja portava dies que no anava a treballar, ningú li va preguntar per què, perquè era un bon treballador. Total, tenia dues nenes bessones, i per evitar el mal a aquestes nenes de la situació del món, del fi del món, va agafar un coixí i les va estrangular a les dues. Òbviament va ser un malalt judicial. Quin director metge s'atreverà a dir al jutge que el malalt ja està curat, malgrat que no hi ha més nenes? I aquest malalt, el que diem, jo el vaig conèixer el dia de l'ingrés, no, el vaig conèixer perquè era un gran jugador d'escacs. Jo vaig veure com ell, si era un gran jugador de escacs, partides que duren dues hores, no s'immutava. En cap moment havia ningú una vibració d'emoció, tant si guanyés com si perdés.
Doncs això s'ha de viure, i això solament es viu amb un manicomi. Un psiquiatre, si no està en un manicomi treballant 2 anys, no sap el que és això. I ara ja vindria la psicologia, una mica de psicologia. Així, els criteris diagnòstics. Bueno, els criteris diagnòstics, ja en 7 o 8, jo escolleixo el del Kraepelin, escolleixo el del Bleuler, el Langenkopf, després també l'American Psychiatric. Penseu que el DSM-5, ara estem amb el 5, és un desastre. Aquestes classificacions internacionals de l'Associació de Psiquiatria Americana han totalment arrasat tots els coneixements dels metges psiquiatres europeus. I no, sempre recordarem l'anècdota d'un tal Llavero Avilés, que era catedràtic de Salamanca, que amb una ironia va dir el pobre Kurt Schneider, que va ser el que va inventar la psicopatia, un americà deia que no existia. Llavors ell va dir un dia en un congrés, va dir: el psicòpata ha mort, viva el psicòpata, I de fet, les persones també eviten la paraula psicòpata, com la paraula histèric. Per què? Perquè són paraules que tenen una connotació pejorativa. L'insult que li pot donar gent que està en un camp de futbol a l'àrbit és: ets un boig, ets un boig. I en canvi l'Amèrica Psiquiàtrica, doncs aquí, doncs sí, ja, però ja es dones compte, cosa que també és comprensible, que amb els seus criteris ja donen més importància a el que es diu la part social, antropològica, etc. No? Ells fan molt d'èmfasis que si un té un deliri religiós, i tenen raó, primer hem de saber si aquella persona és molt religiosa i per tant el deliri no és tan patològic. Bé, ara estaria, encara que això ho parlarem més el pròxim dia, estic molt content perquè veig que esteu molt atents. Resulta que, clar, la esquizofrènia, encara que això ho parlarem el pròxim dia, imaginem que estem en plena campanya d'Amèrica, encara que el tema d'Amèrica amb el truc, i els dos candidats ja estan molt avançats a la seva campanya i estan molt... Si un dels dos, a través d'una persona que s'ha pogut infiltrar i pot dir que l'altre va estar a una clínica psiquiàtrica encara que fos una setmana, aquell queda fulminat i no guanyarà. Doncs igual, un malalt esquizofrènic, encara que s'hagi recuperat i a nivell familiar, social, laboral, etc., porta una vida bastant acceptable, però la gent sap que ha estat el Pere Mata, dic Pere Mata perquè estem aquí, si no diria Sant Boi, on sigui, a tot el lloc ja no els manicomis, a Palència, a Sant Lluís, i a Sevilla, Miraflores, etc. Pues queda estigmatitzat. La paraula és estigma, però d'això ja en parlarem el pròxim dia. I la recapitulació, una miqueta de recapitulació. Bueno, tinc preparat d'un tal Carlos Ruiz Ogara, que també vaig conèixer, un capítol brillantíssim que l'any 77, a la revista de Sarró, publicava un treball que es titulava "A dónde va la nave de los locos?" Perquè això passava. En el segle XV i XVI, els bojos els deixaven anar amb barques, tenen un nom molt raro aquest tipus de barca, i jo amb aquest plantejament també em plantejo, doncs, això, a on va la societat nostra. Perquè jo a vegades penso que la bogeria de l'esquizofreni és una bogeria respectable, sana, legítima. La bogeria de la nostra societat, jo veig que no és sana. Ho deixem aquí, no, Jordi? Vale. Hi ha alguna pregunta? Sí, doctor, jo li volia fer una pregunta. És possible que en personatges de la història, antiga i de la moderna, i personatges avui que estan ocupant uns certs llocs, que es poden considerar persones dictatorials,
i inquisidores impositives es donin casos d'esquizofrènia? No, a veure, més aviat, amb això el que expliques, jo diria que serien més aviat trastorns de personalitat, antisocial, etcètera, etcètera. L'esquizofrènic, ja ho he dit, precisament, ser psicòtic és ser innocent. L'Hospital de València del Pare Jofre es deia innocents, que eren innocents. Sí, el psicòtic, precisament, no té, o sigui, no es planteja millorar la seva estatus, no. En canvi, el polític, perdoneu-me si aquí hi ha algun polític, no dic tots, hi ha algun polític, el que ells tenen com a leitmotiv de la seva vida ha estat la posició i arriba un moment que trepitja que els interessos dels altres. I si són dictadors, clar, una cosa és la vida externa d'una persona, el rol que té i estatus a nivell polític, professional, i l'altra molt diferent, la vida íntima. Mira, ara en pocs dies hem vist dos casos, els dos catalans, contrapostos. Pablo Picasso i ahir ho vaig dir Joan Miró. Joan Miró, la seva vida interna és magnífica, en canvi, entre nosaltres, el Pau Picasso era un putero, o no? Pues, no té res a veure. I això no vol dir que un quedi encandilat de veure una obra d'art. Això de que perquè un ha sigut psicòtic o altre, el que sigui, no? Si l'obra d'art és bonica. Ara, si tu, la pregunta que em fas, jo et contesto. Vicenç Van Gogh, per què va fracassar? Perquè en el fons era un psicòtic. Clar. Jo volia comentar-li que jo tenia entès que el carbamazepina, el tiretol, es donava per l'epilèpsia. Sí. A part l'epilèpsia? Molt bona pregunta, sí. A veure, hi ha medicaments. Jo he anomenat la carbamazepina, tiretol. Primer he anomenat el sargaliti i premur, que és l'eutímic o estabilitzador de l'estat d'ànim més important. Després he anomenat el de Paquini, de la seva prova. La carbamazepina seria com aquest jugador de futbol polivalent que qualsevol entrenador li agrada perquè un dia pot jugar de centrocampista, un altre de lateral dret, etc. Llavors és veritat. El tiretol, la indicació que té és l'epilèpsia, però més com a coadjuvant. O sigui, el que és l'epilèpsia i epilèpsia, però sí que ajuda. També ajuda entre els dos psicocaracterials. I també com és el que t'he dit. O sigui, si un pren tiretol, a veure, si un pren el de Paquini o el tiretol, és perquè el prenur ja és una mica tòxic, el ronyó, i s'ha de tindre en compte, per això, els malalts que prenen prenur cada 6 setmanes tenen que fer-se la litèmia. En canvi, en el de Paquini poden passar 4 mesos, entens? Però és veritat, és un medicament. No té per què ser solament indicació d'un nom. Molt bé. A veure. Jo tenia una pregunta. La meva pregunta era, si hi ha que l'esquizofrènia és un trastorn del curs del pensament, o sigui que el pensament està alterat, no? Llavors, la meva pregunta és, fins a quin punt la nova medicació, i quan dic nova medicació, vull dir la medicació posterior al Haloperidol, medicació del que fa 30 o 40 anys, i els més nous, han canviat l'evolució del pronòstic de la malaltia esquizofrènica, número 1, i segons en aquesta evolució, el tractament psicològic, terapèutic, en un paper. És veritat. A veure, quan van aparèixer els neurolèptics cap a l'any 62, Deley i Deniker, la clorpromazina, el reactiu, va ser el primer neurolèptic. Després, a l'haloperidol, van transformar la psiquiatria. Van transformar els hospitals psiquiàtrics, perquè fins aleshores no havia medicaments. Jo recordo que encara quan agafava històries clíniques de malalts, que encara que els visités als 70, ja venien de molt lluny, que abans dels neurolèptics solament havia el luminal, el fenobarbital. Doncs és veritat, els neurolèptics, jo crec, inclús que quadres clínics com la catatonia no es donen actualment perquè hi ha el malalt i també amb això ha afavorit una mica. Ja, clar, ara, abans era caixa o faixa. Un malalt ho ingressava al manicomi i es quedava a casa. Ara no, ara tenim tota una xarxa
assistencial, de caps en salut mental, centres de dia, etc. Pisos assistits. Des de l'any 80 i pico. Però això què vol dir? Que els quadres de esquizofrènia no arriben amb la plenitud d'abans. Ara, si tinc que dir, no he parlat d'un tema perquè el considero que, per molt que jo ara m'expliqui, vostès no sortiran convençuts. Però jo si puc parlar, perquè l'any 71 jo era metge de guàrdia del preventori de la Bona Nova, que era un centre d'urgències psiquiàtriques de l'Ajuntament, que no té cap obligació, l'Ajuntament no té cap obligació de portar, això són les diputacions, i allà feien quadres psicòtics i utilitzaven la teràpia electroconvulsivante, amb l'agravant que donada les circumstàncies d'habitat, ni anestèsia ni res, solament posaven de cara a les convulsions epilèptiques que provocaven. Doncs bé, si hi havia algun malalt d'aquests dos joves que per una cardiopatia congènita, tetralogia de Fallot, per exemple, no se'ls podien posar els electrons, l'evolució, prenem com els diners el mateix neurolèptic, no era igual. Ara, parlant de les electros, jo aquí perquè veig que estan vostès molt bé a mi, però segons quins llocs això ja no ho pots dir perquè et tildaran que és un retrògrad. Però clar, les coses s'han de viure. Un quadre catatònic, ara solament hi ha dues indicacions d'electros. Serien depressions involutives amb gent gran, refractaris als antidepressius o quadres catatònics. O sigui que les... Per això, inclús a la millor clínica psiquiàtrica de Suïssa, no a Sant Boi, que no, no, que la gent tregui nota, El que passa que, a veure, jo recordo anys que l'Interviu, que era una revista molt bonica i molt... Si hi havia un article que parlava malament d'un manicomi, no podia faltar mai que posava una lletra. O sigui, ja ho deixaven quan aquella persona no té ni idea. Jo he sentit amb algun partit de futbol per la ràdio la paraula catatònic, el locutor, que per veure sapia, si aquesta persona sap el que vol dir catatònic. Vull dir que la psiquiatria, mira, si tu ets otorrino o ets oftalmòleg, ningú et qüestionarà, ara el psiquiatre, psicologia, tothom sap de tot. I si aquest psiquiatre, a més, està una mica esfonat, jo sé més que ell, què em té que explicar a mi el doctor Buqueras? Si jo sé més que ell, Bueno, pues el 22 de lluny. Tenim una altra pregunta. Vas a dir que la malaltia psiquiàtrica està protestada, la gent amagada, etc. I ara sembla que a la vegada s'accepta més com un canvi amb el comportament, amb el funcionament normal. Aleshores, aprofitant això, la pregunta és, canvia molt el diagnòstic i el diagnòstic de la malaltia que sofrem ja en lloc d'amagar-se consulta. Llavors, si comença a dir el que hi ha abans, respecte a si se'n va a fer un segle després, i què és... Sí, sí. Hi ha uns indicadors, una vegada el malalt que està compensant clínicament, l'evolució no solament és l'evolució per ser de la malaltia, també depèn d'altres factors, i entre ells la família és molt important. L'actitud de la família és molt important. Penseu que aquestes malalties, inclús, poden provocar una escissió entre els components de la família. A lo millor hi ha la mare massa protectora. No oblidem també que hi ha malalts psicòtics que procuren treure profit, beneficis secundaris a l'enfermedat. Jo soc un malalt. Jo no em puc fer responsable de res, tampoc. O sigui que així, si l'actitud... Per això estan els psicòlegs. Avui dia, un equip terapèutic en qualsevol lloc, en qualsevol cap en salut mental, la figura del psicòleg és molt important. Ara, el que jo dic és que un psicòleg tindria que passar. I també dic, això que un metge acabi la carrera, la psiquiatria, i se'n vagi a un centre extrahospitalari i ja s'especialitza en anorexies, i ja està, és una aberració. Tu primer has de conèixer tot tipus de malalt. I després ja faré el que sigui. El que no pot ser és que, com avui, es potencia tant la subespecialitat, ojo, la esquizofrènia és la
malaltia amb diferència més important de la psiquiatria, amb diferència. I la formació d'una persona, tant a nivell teòric com a pràctic, si no havia esquizofrènic, jo prescindia, i suposo que tindré sort, amb l'informàtic que ja s'està recuperant, us presentaré unes fotos que entendreu per què parlo amb tanta passió. I sabeu per què? Perquè jo he conegut més els malalts mentals, no al despatx, amb bata blanca, no. Jo he jugat amb ells cada setmana a futbol. Hem fet excursions. A Roma, dos vegades. Tinc unes fotos que ho veureu. A Lourdes, etc. Les jornades de convivència amb altres centres psiquiàtrics de Catalunya. El psiquiàtric de Salt, el de l'psiquiàtric de Martorell i el Pere Matà de Reus. I així és com coneixen els malalts. No l'entrevista formal, que potser hi ha amb els malalts, s'ha de viure amb ell. I un aprèn a llavors. Bueno, jo, doctor, vostè ja ha parlat, diguéssim, que l'esquizofrènia pot ser normal. Però l'esquizofrènia, al nivell que sigui, ja automàticament s'ha de tractar psiquiàtricament o hi ha un nivell d'esquizofrènia determinat que pot ser a partir de... L'esquizofrènia, a veure, si estem davant d'una esquizofrènia, el que és la clínica de l'esquizofrènia, pensem una cosa, que si el mal delira o al·lucina, té un risc inclús de suïcidi, eh? Penseu que el malalt no s'ho passa bé? No, no, el malalt pateix i fa patir molt. I a més és una persona que no pots preveure. O sigui, la conducta d'un esquizofrènic no es pot preveure. Jo podré demostrar alguns exemples viscuts, no dins del manicomi, al carrer, que és quan les coses són més pures, més espontànies. Perquè el malalt pobret, dins del manicomi, pobret, no li han preguntat mai res. No ha tingut ni siquiera una tauleta de nit per tindre les coses més personals. Si avui toca dutxar-me, avui em dutxo. Si avui em donen no sé què, em donen no sé què. Però no. Primer, o sigui, abans he parlat del psicòleg, però el psicòleg ve després. La clínica és un psiquiatre, perquè els neurolèptics, això és com, a mi em fa molta gràcia, perquè no diuen que van també psiquiatres. Hi ha un accident de ferrocarril, 300 persones, 100 moren. Qui va allà? Un equip de psicòlegs. Tu creus que un psicòleg pot administrar o pot receptar un ansiolític? No. Per què no diuen que també van? Jo no dic que no van els psicòlegs. Però per què no diuen també que han anat un grup de psiquiatres? Perquè llavors estàs estigmatitzant el tema. I per això no diuen. Quan en realitat sí que t'he de cap. Dic jo, no sé, però la paraula psiquiatra... Jo a vegades em plan de conya amb alguna persona que em presenta un amic o que sigui. Dic, no s'espanti, senti's, soc psiquiatra. Això és el que he dit. La pregunta que ell feia era si una persona hi ha bases simples per demostrar una estrella, es pot fins i tot d'utilitzar esperant... No. Imperial Tàrraco, ets patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estima mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Potser va ser la capital per Florida i Boniga, des fama internacional, per tothom admirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, Nezoia Universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades pel sol que puga del bon matí des de llevant.